No ens podem queixar que l'aigua estigui freda, Ai, que bé ser estar aquí, Està molt bé. I al començament millor, no? Perquè doncs ara, clar, ara... Ara què? S'afronta diferent. Sí, ara hem d'anar a veure qualsevol botiga o qualsevol cosa i ho agafem d'una altra manera. Ara estem preparats per ja començar estem, el dia. Sí, o no començar-lo, ens O no, quedem aquí. directament. Entrarem. No Però està que hi ha mal. molts comerços aquí, hi ha molta activitat a la Sí? Garriga. Sí, podem dividir-lo. No? Sí, sí. He vist un carrer aquí a l'arribar que hi havia moltes, o sigui, rotllo, comerç d'aquest de proximitat, tal, Això és el que ens interessa. Òbviament, Escolta, jo penso anar a l'agrobotiga, que hi he vist Vale. molt de gènere, i després hi ha un lloc que diu que fan unes botifarres excel·lents. Ah, jo combinarem les mongetes del ganxet. Vinga, va, M'han vinga. dit que hi ha una família que Doncs fa Vicky, què mongetes. fas? he vist una tenda al costat d'un pou calent, que ja sé per què ja posava pou calent, Clar. perquè això fred no està, No. que és xulíssima. I vull apropar-me a veure-ho, perquè I- fa pinta de... I després ens trobem. Una olor. Després anem a dinar. Vale, convides tu? Convido. I tu I tant, convides? i tant, cap Ens convidem. problema. Ens convidem els uns als Sí, altres? sí, Vale, anem, em sembla bé. Cap Bé, problema. ens quedem aquí una estoneta Sí, una més? miqueta més, va, Perquè, vinga, clar, va. Sí, és que que aquí no sigui s'està dit. molt bé. Bueno, podem xapollejar una miqueta, Sí, també, no? mira. Trobar-te tu i a poc anar acabant i anar veient que ens ve la que en volem més i al cap d'un temps fer-ho oficial som els amics cuidar-nos molt camí plegats mirar endavant fer un viatget i divagar i trobar Josep, Paquita. Hola. Bon dia. Sí? Què tal? Com es diu aquesta mossa? Boira. Aquesta es diu Boira. Boira. Hola, Boira, Boira. Boira. Què tal, Josep? Molt bé, molt bé, molt bé. Encantada. Hola. estem? Molt bé. Nena, quina Vostè? sorpresa. Sí, no? Sí, i Oh, tant. però és que jo he No vingut, pensava pas aquesta sorpresa avui. he vingut perquè m'han dit que aquí teniu mongetes del ganxet. Sí. Les autèntiques. Les autèntiques de tota la No vida. t'han enganyat, eh? No m'han enganyat. No. I m'agradaria veure Entra, aquestes entra, que les veuràs, les mongetes. Sí? mongetes, i tant que sí. Aquesta masia és molt maca, no? Oh, Paquita i Josep, que maco, tota aquesta mongetada aquí a la taula. Sí, ja. Fan goig, oi? Oh, sempre les trieu aquí? Sí. Aquí, en aquesta A taula. l'hivern s'està molt bé aquí a la cuina, que em Ja, demano tot arreu. Però bueno, aquí doncs és allà on al vespre, A més, això és passa feina que- d'hivern. d'hivern. L'hivern, quan L'estiu no. les 6 és fosc, Sí, què has de fer, no? Abans de les 6 i tot és fosc. ja ni tant. Com les trieu, Paquita? Què traieu? Les que estan tacadetes? Sí, les o que estan tacadetes. Una mica picades sí, i tal. les que estan una mica grogues també. Sí. Vull dir, I coure què? Quanta estona? un parell aquestes? d'hores. Amb un parell d'hores ja estan cuites? Sí, però posades amb remuller. Ah, Les tens el el dia dia abans abans. amb un cubell d'aigua Sí. que el cobreixi molt Sí. i llavors l'endemà es vendides, netes, i tothom té la seva manera I de són fer. molt farinoses aquestes o no? No, Perquè és que són molt... Són fines, maquíssimes, eh? Són fines, fines, eh? Llavors tallo cansalada del coll, tallada petita, Sí. i la coca amb una paella amb llard, que no se'n pot menjar gaire, però bueno, Ja. un dia és un dia. I llavors, la mongeta, quan està cuita, la poso en una plata Sí. i tiro la cansalada, però ben calent, a sobre les mongetes. I llavors és una botifarra a la brasa, és l'ideal. I després què? A l'hort a acabar o Sí. què? O a fer més diada? Josep, No. i des de quan s'hi dedica vostè a això? Fa 80 anys. No res, 4 dies, home. Si això és No. abans d'ahir. Abans la gent, els pares de pagès, feien monyetes per la casa. Clar. I si en sobraven, llavors es venien. Clar. Però és que ara ja fa una pila d'anys que... Que no les volen o què? No, sí que les volen. El que passa que
s'ha anat de moda que... Portava molta feina, home, és molta feina, això. No m'estranya que després s'hagin de pagar aquests productes. I encara no et pensis que aquest preu encara hi ha gent que les troba cares. Sí, ja, Però no, és que la gent ens ostres. queixem sempre, sap? Sí, però com s'agraeix ja quan pots menjar un bon Sí, producte. clar, això sí. Ah. I com un enciam acabat de collir Sí, de l'hort, senyora. on ha anat a buscar a la Tu botiga. les poses aquí i se les fot aquí, No, que són les bones, aquestes. Aquestes són les bones. Ah, caram, on les nens... No. He vist que fa molt temps que em segueixes, però tampoc no goses dir-me mai res. Un temps ençà m'ha semblat que inclús canviaves d'identitat. Tu tampoc saps com sóc jo, però t'endevino en aquest gir, en aquell canvi de to. Dóna'm una pista, admet per fi que ets tu, l'esquerda de l'estàtua, de vegades una flor. Bon dia, Josep, què tal? Què tal, Josep? Com estàs? Aquí estem. Escolta, que m'han dit que feu la millor botifarra. Home, si no la millor, més bona, és gairebé impossible fer-la. Sí? Perquè la fem tot completament natural, només amb sal i pebre. Bueno, com feia la meva àvia, igual. Ah, però perfecte. De moltes generacions, ja? Home, la meva àvia va néixer el 1906, s'havia fet de mocadera tota la vida. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Llavors, quan vam muntar això, va ser perquè ella tenia l'ofici, el meu pare també el coneixia, evidentment. Perquè com fa que teniu aquesta Des del botiga oberta? 65, 1965. Sí. Però, esclar, la meva àvia havia fet tota la vida de mocadera per cancel·laderies, a cases de pagès. I escolta, et faig una pregunta una miqueta. Digues. Quin és el secret de fer una bona botifarra? No, el secret només és carn, sal i pebre. Una bona carn i una cura exhaustiva de control de qualitat de tot el que fas servir. Des de la sal que fas servir, doncs no és el mateix fer servir sal marina o que sal més molla, no és el mateix fer servir pebre de Singapur i moldre'l tu que comprar-lo ja molt i el primer que trobes. Evidentment. Tot, o sigui, en el menjar, tot el bo que hi poses tot suma, i al revés. Sí, clar. Doncs llavors, amb el meu germà, tenim molta cura de tots els porcs que comprem, que el comprem un bon escorxador, a Avinyó, i llavors, clar, nosaltres elaborem cada dia. Per exemple, la botifarra crua, el no portar colorant ni conservant, doncs l'hem de fer cada dia. No perquè es faci malbé, sinó perquè canvia de color. No, clar. Doncs llavors una mica això. I fer les coses, bueno, ja et dic, tradicionalment, evidentment que això t'obliga a enterrar-hi un munt d'hores. I això és molt bonic perquè el petit comerç, Clar. que tingui encara vida, tu com ho veus, això? Aviam, el problema no és que pugui existir o no, sinó que hi ha molta oferta de tot, llavors no tothom potser té ganes de gastar-se o de desplaçar-se per anar a buscar una cosa en concret. Nosaltres mateix, si no fos per molts bars i restaurants, doncs només de la gent que ve a comprar, avui en dia tenir qualsevol negoci obert val molts diners. Sí. A nivell de gastos de tot, de seguretat social, de llum, m'entens? Vull dir, Sí que és cert. és així. Ara, bonic, clar que ho és. Molt bé, doncs bueno, escolta, estarem pendents de tastar la teva botifarra, Molt perquè bé. doncs això és una recomanació que gairebé ens han fet només entrant aquí a la Garriga, Doncs, que vagi molt de gust. Rebenta el nostre cor a mitjanit, la vida ens crida, som els escollits. Venim de fora, però et cridem a venir a la festa de la vida amb tu i amb mi. Hola. Vull pa, m'han dit que és bo. Pa congelat? Que tinc una nau que em porta a casa i vull imaginar que tot esclata. Si et tinc al davant, la roda es para, deixo de girar i tot s'ha... Hola, Eulàlia. Què tal, com Molt estàs? bé, Escolta, molt m'ha cridat molt l'atenció la tenda des de fora. Perquè ja des de fora crec que és com una minicasa d'abans, és possible? O els baixos d'una casa? Eso sí, això era una antiga casa d'un mitjà.
El metge tota la vida, saps al poble que hi havia un metge que era el metge? Doncs vivia aquí i visitava aquí. I tothom sempre em diu, quan jo era petit venia aquí el metge... Sí, i ara en canvi tu tens una botiga de productes de proximitat que podríem dir que gairebé cura moltes vegades, perquè som el que mengem i cura tant com un metge. O sigui, home, tant no ho sé, però sí. Bueno, has seguit el llegat de l'edifici. Escolta'm, quins productes podem trobar aquí a la botiga? Això és una botiga, a mi m'agrada dir-ho, de queviures. La idea és a granel, la majoria de les coses són a granel, però a mi m'agrada pensar que és una botiga com les d'abans. D'acord. Jo me'n recordo anar amb els avis a una botiga, jo soc de Granollers, que tenien el sac de les mongetes, que tenien... I podies trobar una mica... La lejía, bueno, això no ho tenim, no? Però que anaves i trobaves de tot, no? I a mi m'agrada pensar una mica que és una botiga que torna una mica als orígens i que podem trobar una mica de tot. Cada vegada més estàs notant que més gent es preocupa per l'alimentació, pels productes de proximitat, per comerç local... Sí, i sobretot pel tema envasos també. Hi ha molta gent aquí, nosaltres prioritzem que la gent pugui venir amb els seus envasos, amb el seu tàper, a comprar 4 mongetes cuites, no? I llavors, clar, arribes a casa i ja ho tens, o la gent que ve amb els pots del rebost, arriben a casa, els col·loquen i no tenen cap residu. Està clar. Clar, això també hi ha gent que ho valora molt. Nosaltres, des de fa poc, ho estem començant a fer, i la veritat que és que el que sents a dins del cos és completament diferent. O sigui, és allò que diuen, què més dona? Unes mongetes aquí, com em va... És veritat, I sobretot sense precuinats. Exacte. Perquè tu vas a comprar un supermercat i és molt fàcil dir, aquestes galetes, això, m'agafo la pizza, m'agafo... I quan al final acabes, tens un munt de coses que no t'hauries de menjar. Total. Ja, com quan diu, carn de pollastre, i llavors mires, 90% pollastre, i dius, i l'altre? Bueno, si és un 90 ja és molt. Bueno, ja, exacte, ja és molt. A veure, a mi hi ha coses que m'han cridat molt l'atenció. Per exemple, crema d'avellana no l'havia vist en la meva vida. Sí, és avellana torrada. A més, aquestes són avellanes ecològiques de Santa Eulàlia de Ronçana. D'aquí. O sigui, estem aquí a 8-10 quilòmetres, sí. A mi una altra cosa que m'ha cridat molt l'atenció, mongetes genoll de Crist. Sí. Aquestes són de Riells, de Can Malles. Genoll de Crist? Quina diferència hi ha amb les de no sé, espatlla de Crist? Suposo que era pel genoll pelat de Crist. Perquè són diferents, no? Estan com amb... Són de color. Sembla que tinguin crosta. Xulíssim. L'oli, què? L'oli en tenim d'aquí a la Garriga. Aquest és... A mi m'importa molt l'oli, D'aquí Can Nualar. És la varietat Vera, que és la típica d'aquí de la zona del Vallès. I ara estan intentant poder tenir una denominació. Saps què em passa a mi amb moltes coses? Ara que estic aquí, el meu avi tenia una finca molt gran i tota la família anàvem cada cap de setmana a collir el que toqués, a plantar el que toqués. Així ho has viscut, tot això? Així ho he viscut molt. Què passa? Que ara el meu avi, doncs, per desgràcia, no pot anar a la finca, llavors nosaltres tampoc tenim el valor d'anar sense una persona que ens dirigeixi. He hagut de comprar oli, he hagut de comprar tomàquets per primer cop, fruita per primer cop, o sigui, coses per primer cop que no sabia que eren fastigoses. Del súper. Doncs ja saps què has de fer. Venir aquí a comprar-ho. No, home, tornar a recuperar la finca. Ja, tant de bo. Si tens una finca... Sí. Veus les pomes i són pomes, no brillen. Sí. Saps allò que dius, oi, mira que maca la poma. No, la poma ha de ser així. Aquestes pomes són de muntanya, de la zona de la Vall del Lord. S'està acabant la temporada, ara són més lletges perquè s'està acabant. I més madures. Com més lleig, més bo és. Mira'm a mi, si no. Com més lleig, més bo soc. Diuen, bueno, és que és una mica més car, saps què, m'és igual, no? Dius, ja, bueno, prova-ho. Prova-ho, vine a comprar-ho i llavors ja veuràs si val la pena pagar 2 cèntims més. Acaricio un camp de blat i un clatell mentre fem mandres. Com t'ha anat per la botiga? Increïble. Oi! Hola! Ei! Com anem? Ostres! Hola, Dolors! Com estem? Molt bé, molt bé. Oh, quina alegria de veure't aquí. Miqui, com esteu? Molt bé. Molt contents d'estar a la Garriga? I tant, i tant. Home, si us veu molt relaxats, Molt relaxats. És que ja superrelaxats. No relaxats, doncs d'aigua igual de calenta que aquesta. Sabeu que aquí teniu un lloc emblemàtic de la Garriga, aquest? Ah, és el Pou Calent? És el Pou Calent. I a quina temperatura són graus, aquesta aigua? aproximadament. Quants? Uns 50. I sabeu per què la ve a buscar alguna gent? Per coure llegums. Important. Sí, A part de que heu pogut venir a relaxar-vos en els balnearis, doncs aquesta també la tenim per això. És un poble d'aigües termals, Exactament, exactament. I de passeig amb unes cases impressionants modernistes. Modernisme d'estiueig. Que Aquí venia la gent a estiuejar. Fugien de la calor de Barcelona. No tenim mai boira. Tenim un aire, sabeu que tenim un aire especial i que té un nom específic? Ah, sí? Acabarem vivint a la Garriga, Sí, a veure, segueix explicant coses perquè... És la Saligarda. Saligarda? Saligarda, perquè així mai hi ha boira ni humitat. O sigui, aquest aire ens ventila, ens xiriveix tot el dematí. I escolta, podríem anar a dinar, no? Sí? Què us sembla? Ara ja ho acabem de rematar bé. T'apunta? Genial. Cara a cara amb un monstre interior, sense fons.
guanyar. És aquesta por de tornar a començar, perquè quasi no recordo com es fa. Massa temps, massa espai. Del primer plat tenim uns calçots de Can Bou, fets a la romana amb salsa xató. I aquí, per l'altra banda, tenim un farcet de Virgínia, farcit de botifarra esparracada, amb crema de ceps i cruixent de ceba. Menja-t'ho ràpid, això, perquè si no, nosaltres comencem. Bé, doncs que vagi bé els calçots, d'acord? Que vagi de gust. No em vols, que no, gràcies, No em vols, que no? Un calçotet sol. Estic bé. Bé. Jo és que us explico, jo sóc al·lèrgic als fruits secs. Ostres, tu has de vigilar molt, He de vigilar moltíssim. Bon profit, Els calçots també els podríem comprar, que deuen ser d'aquí, de la Garriga, l'Associació Sí, Agrària. els he vist a l'agrobotiga. Té una producció important. Bueno, hi ha gent que va buscar la cistella cada setmana del que hi ha de l'hort. En aquell moment, doncs ara... I sabeu per què es diu calçot, no? No. Perquè es calça, Sí, es planta una ceba especial blanca, i ja està. I a mesura que van creixent es va calçant amb terra. Es va calçant, fins que queda doncs el tros blanc, que és el que es veu tapat, per això queda blanc, i per això li diuen calçot, perquè es va calçant tot el rato amb la terra. No us envejo, seguiu parlant de calçots. Està bo. Que si està bo? Hòstia, tu. Estan molt bons, aquests calçots. I els del Miqui estan Això és bo, també. excepcionals. Heu vist el passeig? Jo sí. No. Amb les cases. És una delícia. Paral·lel a la via del tren Sí. hi ha un passeig. És un passeig que fa un quilòmetre de llargada. Doncs és que un passeig és una carretera, no? Sí. No. Llavors, allà, bàsicament, es concentren la major part de les torres modernistes d'estiueig. Perquè venien a estiuejar. Exacte. Aquí el 1879, crec que ho dic bé, any amunt, any avall, van inaugurar la via del tren. Van. Jo tenia, per aquell... Llavors jo en tenia 20. M'ho han explicat. I aquí es van començar a construir grans cases modernistes d'estiueig, o sigui, no s'hi vivia tot l'any. Eren, doncs, industrials de Barcelona... És que esteu a 30 quilòmetres, no? Exacte. I la major part d'elles estan concentrades en aquest passeig. Però feu un munt de coses aquí, a més d'això, Moltes. Clar, té un munt d'activitats que jo quedo parat. Però a més hi ha molta vida pels carrers. Aquí treballeu? És que tot això és feina, Tot això és molta feina. He quedat impressionat amb la Fira de la Botifarra, Bueno. Quan m'ha dit la gent que es va acumular. Tenim el comptador que deia 24.000 persones. Imagina't. En dia i mig. Hem aconseguit tenir la marca Botifarra de la Garriga. No és cap broma, el que menges? No. Botifarra de la Garriga. La Botifarra de la Garriga té una marca perquè només porta carn... M'ho ha explicat aquest matí el carnisser. Sal i pebre. Ja està. Veus? O sigui, si no, no es Però marca la compta. Garriga. Si porta aditius, si porta... I també compta el tipus de sal i compta el tipus de pebre. Això és molt important. Ui, està molt vigilada aquesta botifarra. Sí. Jo crec que el millor esmorzar del món és fer-te un entrepà de botifarra. Passem al segon plat. Per aquí. Això ell no en menjarà, això no li agrada. Sí, perquè no té fruits secs, No? Vale. El segon plat consisteix d'unes mongetes saltejades de Can Bou. Aquestes són les que he triat jo aquest matí. Sí, exactament. Amb unes costelles de Can Canyelles i botifarra de Can Oliveres de la Garriga. Molt bé. Tot fet a la brasa. Sí, Gràcies. És tan bonic, això que pugueu seure a taula amb tot el producte a quilòmetre zero. Sí. És bàsic. Sí, jo recordo una vegada, crec que va ser per aquí prop, vaig venir a un concurs de gossos d'atura. I recordo que era a les 7:30 del matí, m'acabava de deixar la nòvia i vaig dir què puc fer per quan em llevi no estar pensant en la meva nòvia, en la meva ex. I què t'agrada esmorzar? Molt bé. Què t'agraden els gossos? Sí. Què t'agrada el camp? Sí. Llavors vaig buscar, un concurs de gossos d'atura. Molt bé. I vaig anar a un concurs de gossos d'atura. No. Era un concurs internacional de gossos d'atura. Era una bogeria. Ah, el Jau Coloma. Sí, la Coloma. Igual. I de sobte vaig allà, hi havia un baret total, que no havíem esmorzat amb un amic. Què hi ha per esmorzar? Oh, nen! Què vol dir que hi ha per esmorzar? I em van fotre una torrada amb una botifarra i una birra. I
I eren les 8 del matí. I et vas sentar? Ui! No te'n vas recordar més de l'ex, que no? Mai, en tot el dia vaig pensar en ella. Quina meravella de... Oh! Ara estem fent, sou conscients, que estem fent Benigana, els espectadors. Sap greu. Veniu. Poden, exacte, que vinguin aquí a la Garrafa, a la Garriga, i s'ho passaran bé. Què és el que no teniu, Dolors? Platja. Vinya, potser. Mira, a vegades... Però te passa tampoc. Però tenen aigües, que hem posat els peuets a l'aigua. La veritat és que tenim una situació geogràfica que et És un lloc permet per viure, ser a la la muntanya. Garriga. Que sí? Sí, És un lloc és per viure de forma quotidiana. Des d'anar al dentista fins a comprar una cremallera. Tot, ho trobes tot a la Garriga. Això és fantàstic. Autosuficient. Autosuficient. Ai, doncs, vull dir, Tot el que té a veure amb la terra és un ofici dur. Sí, tant. Llavors és una opció de vida. Ara sembla que es recupera alguna cosa. Per exemple, estem treballant amb el Vallès Oriental i l'Occidental. Què dius? De Ens debò. hem agermanat per un cop? Ens hem agermanat per... Això sí que és notícia. Estem treballant amb el Departament d'Agricultura de la Generalitat per aconseguir la DO, la denominació d'origen de l'oli. Doncs això és molt important. No expliques el pou. Sí? Per exemple, intentar recuperar oliveres, també hi ha gent que les està intentant recuperar. Quines varietats teniu d'olivera aquí? El 10, el top 10, és l'oli de vera. L'oli de vera és un oli que té unes propietats medicinals que... Mira, ens deia un productor, hauran de venir dels Estats Units a buscar oli de vera, però així amb ampolletes, perquè entenguem què tenim aquí. Caram. Si de vegades valorem més a fora de casa, quina llàstima. Sí. Però... mató de Camponsa, amb mel de romaní i uns carquinyolis de Forns dels Banys de la Garriga. Genial. Gràcies. Moltes gràcies. Espero que el cafè sigui plantat aquí també. Jo crec que no. Els carquinyolis són típics d'aquí, també? No. És de la comarca. Bueno, em trobes per aquí. No sé si se'n troben a tot arreu. Jo és que és molt típic. Carquinyolis? A Terrassa hi ha carquinyolis? No, Mató és... Clar que hi ha carquinyolis a Terrassa. Deu ser del Vallès. Molt bé, doncs som-hi, doncs. És mató autèntic, Se li veu. Fet amb barbacoa, Que comercialitzeu diferents tipus de formatges, vosaltres? No, nosaltres fem mató, formatge fresc, Molt bé. flams i pastís de formatge. Som un petit obrador que fa 26 anys que som aquí a Tagamanent. Petit, gran, ja. Bueno, però vull dir, som nosaltres i ho fem nosaltres, hem passat tot a mà, que això és molt important, hem passat les coses a mà, les maquinàries el que fan és... ho espatllen una mica. Sí. Amb carinyo. I, bueno, 26 anys. I Maripau, escolta, has fet una tria de mongetes del ganxet delicioses, Que ho he fet bé. Escolta. Gràcies a la Paquita i al sí? Josep que m'han ensenyat a triar les mongetes. A fer-ho bé. A fer-ho bé, correcte. A fer-ho bé. Però delicioses, Paquita? Hola. Josep, pots seguir fent-ne, de mongetes? No s'enfadi amb mi? No, que em mira amb una cara. Està enfadat perquè havia d'anar a l'hort i està aquí És que l'he fet venir, compartint taula amb uns pixapins que no li venien a gust. Au, torneu a la ciutat, home. Que l'Or ja l'ha regat. L'Or ja l'ha regat al matí. No sé qui és el responsable aquí de la carn que hem menjat avui, Mira. però que aixequi les mans, sisplau, perquè... Ell. Quina bogeria, quina... O sigui... Bueno, era carn, de veritat, tenia gust a carn, cosa que passa poques vegades. Era Què té una mica d'especial de pebre, aquesta carn? Sí, una mica de pebre. i ja està, oli. Aquesta carn té d'especial l'alimentació de les mares, clar, que masin fins al moment del sacrifici. I que passegin, que pasturin, no? I el que els cuida. I la botifarra? Què tal la botifarra de la Garriga, que us agrada? Que la botifarra de la Garriga? Ell somiarà amb la botifarra. Jo somiaré amb la No s'ho botifarra. creien els ingredients que hi ha a la botifarra de la Garriga. No s'ho creien. A més que jo soc una persona que sempre mira darrere. Quan compra sempre miro. Posa botifarra, després mires i posa 85% carne. I dius, ¿y lo otro? ¿Lo otro què és? Què és això? I aquesta és carn? Aquí, carn, sal i pebre. Ja està. Fem la tria de les carns, salpebrem,
embotim i a córrer. Com quan No m'estranya que després tingueu tanta gent com feu la Fira de la Botifarra, Home, Està boníssima, tu. Jo no sé què fem vivint a un lloc que no sigui la Garriga, perquè jo no ara venim a mateix... viure aquí? Aquí està clar que seríem autosuficients vivint a la Garriga, Dolors. I espera't, ara que vingui el bon temps, amb els tomàquets, tot aquell bé de Déu de... Tenim 8 varietats de tomàquets diferents. Tenim una gran sort del Gran Vallès, el d'aquí, l'autèntic, que és... Me'n vaig, Que és que encara que dels anys 60 es va industrialitzar molt a la Garriga, els avis van continuar mantenint els petits hortets i no van deixar mai de produir les seves pròpies llavors. I això és la gran diversitat i la gran varietat de per què un tomàquet és més bo d'un Vallès que no pas d'un altre. Tot això no seria possible sense algú que ho comercialitzés? Evidentment. Com el pou calent? El rebost de pou calent. Aquí. Aquí fem un punt i a part. Bueno, és que ha sigut espectacular. He parlat també que després han entrat tots a veure-ho. Sí, la Maripau ha volgut entrar. Jo he comprat. Tu has comprat? Sí. Bueno, doncs a veure si soparàs amb algú tu avui. Ja veurem. Mira, potser podem sopar junts. Ah, mira, total, més junts ja no podem estar, o sigui que... A veure, Josepe, com ho tens, això? No sé, Ei! La cançó de la mongeta. Josepe! Mira, fem un poema de la Maria Mercè Marçal. Ah, no, va dir de la mongeta. No, de la mongeta no, de la Marçal. Vinga. 2, 3 i... A la Fira dels Polls jo hi aniria i vindria qui sap d'on. Ningú sabria, i amb els llavis oscats de tanta vida, tragina de cançons amb cavalls sense brida. És que s'amarrapa a la geniva amb hores de la mar a la deriva i em fa senyals, jo hi vaig per l'altra riba, tragina de cançons amb cavall sense brida. Cadenes són presons i jo em fugia pel call dels bandolers. A trenc de dia i a la Fira dels Polls jo ja aniria tragina de cançons amb cavalls sense brida. A la Fira dels Polls